Bueno, tot va començar quan estàvem veient Espartaco i vam veure allò que surt dels principis, que són com advertència, no se puede grabar la película, i posava, si no, no sé, se el código penal, i ens va agradar. I volíem també posar-hi Riot, perquè volem fer un joc de paraules, que Riot vol dir multi rebel·lió, però també és un estil de punk femení. I va sortir primer Riot of the Penal Code, però la gent no se'n recordava, i ho vam haver de canviar, i This is Riot, va pluja d'idees, i la que va sortir, doncs mira. Normalment, quan pensem en un grup de música, no pensem mai en que les dones puguem fer la funció de més enllà de ser la cantant principal, perquè és el que és més comú. Un grup de noies encara menys, i vam dir, ja que ho fem, fem-ho bé. Siguem tot noies, seguim la diferència i doncs donem una altra visió. I'm covered, I've left.
Pulp Fiction és la peli, és la que mirem quan estem les juntes, quatre juntes. Sí. Exacte. L'hem vist com tres vegades sí. juntes. I... Però directors, David Lynch, adoro David Lynch, Sofia Coppola, Quentin... Tim Burton, també m'agrada. No sé si les cançons no estan molt, però... T'agrada molt el món, l'audiovisual també. Thank you.
Hi ha coses bones i coses dolentes, eh? Perquè uf, porta molts mal de caps la col·locació, que si no em veig, que si no em sento, digue'm que si mica, li qui està cantant, i jo també aixeco. De, ai, no se'm va això. Però, no sé, és molt guai, o sigui, realment és com algo bastant... inusual. Em sento orgullosa de poder-ho fer. Marques diferència.
La Kimbra. Kimbra. Com a cantant, la Kimbra. Bueno, i com la música també. Llavors, The Police, molt. A veure, comencem. Red Hot Chili Peppers, Cat Empire, que ens vam anar a veure fa poc i va ser molt guai. Ja agrada molt anar a concerts juntes, vam poder. Sí. This is in my head, the sun on top is clothed, the ones me out of my bed.